El govern es troba davant del seu repte més important i de resultat incert, com és la celebració de la consulta del 9 de novembre. Ahir el president Mas, en la commemoració dels 300 anys de la batalla de Talamanca, va intentar apaivagar els ànims, assegurant que només hi ha un pla, que és votar. Ho feia davant l'alarma generada per alguns pronunciaments, entre d'altres els de qui avui és la nostra convidada, la vicepresidenta del govern i consellera de Governació i Relacions Institucionals, Joana Ortega. Aquí saludem. Benvinguda, vicepresidenta. Gràcies. Hola, gràcies. Bon dia. Em referia en aquesta introducció, ja s'ho pot imaginar, a les seves paraules a RAC1 aquesta mateixa setmana, en les quals deia que si l'Estat posa totes les traves perquè la consulta no es pugui fer el 9N, doncs hi haurà altres 9Ns, relativitzant així la importància d'aquesta data i posant molt nerviosos els socis d'Esquerra. El president Mas ahir la va esmenar, li va esmenar la plana a vostè? La va fer rectificar? Aviam, jo ahir vaig fer una reflexió que reitero i mantinc, i és que si algú es pensa, i ho he traslladat a Madrid, si algú es pensa que prohibint la consulta matarà, acabarà amb els anhels dels catalans de votar, s'equivoca. I aquesta és la reflexió que vaig fer. I aquesta és la reflexió que mantinc, i per tant, en aquest sentit, jo crec que no hi ha cap alarma. És més, escolti, jo crec que a algú li costarà trobar qualsevol esquerda entre el president Mas i jo mateixa. Escolti, hi ha un únic pla, que és votar. I per què treballo jo? I per què treballa el govern? Per poder votar el dia 9 de novembre. I en aquest sentit, escolti, preparem tot un operatiu logístic, preparem totes les coses per poder fer efectiu aquest dret que tenim i aquesta voluntat expressada i aquest compromís que té el govern amb la ciutadania, que és poder votar, i treballem per fer-ho el 9 de novembre. Aquesta era la reflexió que jo feia. Per tant, no hi haurà altres 9Ns, hi haurà el 9N i punt. Miri, jo el que li asseguro és que treballem per poder votar el 9 de novembre, que ho hem de fer bé, perquè a més hem internacionalitzat el procés, hem sabut fer sentir, hem sabut fer-nos escoltar, hem sabut fer-nos comprendre, i per tant, escolti, estem realment al mig de tot un debat en el qual el món ens mira i hem de fer les coses bé. I jo el que posava de manifest era això, escolti, que ningú es pensi que per prohibir la voluntat expressa del poble català quedarà emmorteïda, que ningú s'ho pensi. I ho repeteixo, i és una reflexió que jo mateixa he traslladat a Madrid. El president ahir, en aquest acte que fèiem referència, va garantir unitat fins a la convocatòria de la consulta i que després no farà cap moviment sense consensuar-ho amb els partits favorables a aquesta consulta. Però les seves paraules no aclareixen aquí la qüestió més important, la mare dels ous, per entendre'ns, que és si el president, com a director polític d'aquest procés, traspassarà aquella línia del Tribunal Constitucional o no la traspassarà. Això no queda clar. El que queda clar és que anem fent els passos a mesura que es van produint, no? I el que no hem de fer és el que fa Madrid, no? Què fa Madrid? Escolti, posi la bena abans que la ferida. Encara no tenim la llei aprovada pel Parlament de Catalunya, aquella llei que ens ha de permetre convocar la consulta no la tenim, hi ha un dictamen del Parlament que en aquest moment està al Consell de Garanties Estatutàries i el Partit Popular ja anuncia que una llei que no ha vist, una llei que no coneix, una llei que encara no ha estat aprovada, la recorrerà. I a més ens avisa ja del resultat del Tribunal Constitucional. Això raó de més per estar previngut, no? I haver traçat el full de ruta. Un Tribunal Constitucional que el que ha de fer és prendre decisions jurídiques que no polítiques. Escolti, aquí el president ha dit que en el cas que fos recorreguda, el que faria seria convocar els partits polítics per conjuntament prendre decisions. Jo el que li puc dir que Unió Democràtica estarà, com no podia ser d'una altra manera, perquè des del primer dia està en la decisió, des del primer dia està al costat del president Mas en el govern, des del primer dia està defensant el dret a decidir, des del primer dia està invocant, com ho fa el govern, la legalitat de la consulta, des del primer dia està lluitant per dir que el que cal és respecte i democràcia i per tant que aquí no hi ha bons i dolents. Per tant,
Aquesta és la voluntat. Jo li feia aquesta reflexió sobretot perquè és evident i segur que ho farà, que el president, quan vegi que el Tribunal Constitucional ha impugnat el decret de convocatòria, convocarà tots els partits i intentarà consensuar una línia, però al cap i a la fi ell arribarà un moment que és l'home que haurà de prendre la decisió i decidir si traspassem aquesta línia o no la traspassem. Però deixa'm que li digui una cosa, és que aquest procés no és ni d'un govern, ni d'un partit, ni d'un president, ni d'una federació. Aquest és un procés que la seva gran virtut és la força que té darrere, que és la majoria social i el consens polític. Per tant, aquesta és la gran força que té el procés. I els esdeveniments, com deia ahir el president, a mesura que es vagin produint, doncs els anirem afrontant amb aquesta força política i amb aquesta força social, amb aquesta majoria social i amb aquest consens polític. Què hem de fer? Doncs que creixi cada cop més aquesta majoria social. Què hem de fer? Doncs fer els passos un a un. Quin és el pla del govern? Doncs és un únic pla, però ho hem dit per activa i per passiva tots, jo la primera. I el pla és poder votar. I per què treballa Joana Ortega en aquest moment? Per què treballa la vicepresidenta, que d'aquí una estona tindrà una reunió al meu despatx? Doncs per poder tenir-ho tot previst, tot preparat, perquè el 9 de novembre ho puguem votar. I aquesta és la realitat, i aquesta és la feina que tots fem. Escolti, miri, jo a principis de setembre convocaré tots els partits polítics, partidaris del dret a decidir, el Partit Socialista també, a tots aquells que hagin votat a favor de la llei de consultes, per tal d'explicar-los en quina situació estem de tot el dispositiu logístic i, per tant, com està tot preparat per quan hi hagi el decret de convocatòria, espero que abans de la Mercè, doncs puguem posar totes les eines, tots els elements, perquè el dia 9 tot estigui preparat perquè puguem votar. Perquè aquesta és la voluntat del govern, tenir-ho tot previst, tot preparat. No tenim dubte que aquesta consulta es convocarà legalment, però aquí s'ha jugat molt en l'equívoc dels termes. Deixi'm ara fer-li una reflexió i a veure si vostè me'n pot treure una mica l'aigua clara, no? I si creu que s'ha de fer una mica d'autocrítica o no de com hem explicat això als ciutadans, no? Aquesta consulta es convocarà legalment per una llei del Parlament de Catalunya, una llei de consultes que s'aprovarà el mes de setembre. És una llei que és possible gràcies al nostre estatut, referendat pels ciutadans de Catalunya, però a la vegada el nostre estatut és una llei orgànica aprovada per les Corts espanyoles. Per tant, aquí ve el moment en què entronca la legalitat catalana amb la legalitat espanyola. Hem explicat bé als ciutadans aquest conflicte de legalitats, és a dir, quan hem parlat als ciutadans i els hem dit la consulta serà legal, potser els hi havíem d'haver explicat que el terme legalitat és molt més ambigu del que s'ha utilitzat des del govern fins a aquest moment. El terme legalitat és molt relatiu, perquè, com li deia, l'Estatut de Catalunya és una llei orgànica aprovada per les Corts espanyoles i ha d'entendre que hi hagi molta gent que potser quan se li diu legalitat no entengui ben bé de què estem parlant, no? S'ha explicat bé això als ciutadans i el govern, sobretot, s'ha definit bé a l'hora de dir fins a quin punt està disposat a traspassar-la o no traspassar-la, aquesta legalitat? Jo no soc jurista, però entenc que... O s'ha jugat en l'equívoc dels termes... Jo no soc jurista, però entenc que la legalitat és la legalitat i és cert que tenim un ordenament jurídic complicat en el si de l'Estat, però també és veritat que tenim un Parlament sobirà i en base a aquesta sobirania el Parlament ha desenvolupat una llei de consultes que, en definitiva, no és altra cosa que desenvolupar l'Estatut, l'article 122 de l'Estatut. A partir d'aquí, escolti, aquesta és una base legal, aquest és un instrument jurídic que ens permet dir i fer allò que sempre hem dit, que la consulta ha de ser legal i que, a més, escolti, tindrem l'instrument jurídic que no ens l'ha permès l'Estat, perquè, escolti, hi ha hagut diàleg, hi ha hagut voluntat d'acord, i l'Estat no ens ha permès, doncs no ens ha ajudat a tenir un instrument jurídic per fer la consulta. Varen demanar la transferència d'una de les competències, la competència que té l'Estat, per fer referèndum. Escolti, vam demanar diàleg i consens, no hi vam arribar. Escolti, jurídicament som capaços, perquè el Parlament és sobirà, de treballar aquests instruments jurídics. Un cop tinguem aquest instrument jurídic, el que hem de fer és posar-lo a treballar i convocar la consulta en base a la legalitat. Jo no entro mai si la legalitat catalana o espanyola. No, és important. No, escolti, és una llei
És una llei emparada pel Parlament de Catalunya que ens permet convocar la consulta. I escolti, això és el que sempre ha dit el govern, que la consulta ha de ser legal, i aquest és el principi, convocar-la en base a una llei que és elaborada per un Parlament que és sobirà i ho fa en base a unes competències que té atribuïdes pel seu estatut. Per tant, escolti, legalitat absoluta. Malgrat aquest rebombori, anem a la cosa més pràctica, i perquè no tot sigui tampoc negatiu i que no tot siguin núvols en l'horitzó més immediat. Però jo no voldria posar cap núvol, Jo, al revés, el que vull és clarificar les coses, és deixar molt clar que el govern i la seva vicepresidenta treballen perquè el dia 9 puguem votar. Això, amb els fets, sembla que és així, perquè el seu departament, a més, és l'encarregat d'organitzar la consulta. Si no tinc mal entès, hi ha 6.000 urnes encarregades que farà el Centre de Reinserció de Ponent. Encarregat encara no hi ha res, esperem el decret de convocatòria. Tenim 6.000 urnes de cartró i amb una finestra plastificades, com vam veure... Sí, de fet hem agafat un model, el mateix model que s'utilitza al Quebec, un model que és de fabricació molt ràpida, que es fa aquí al país i que a més és econòmica i que donarà resposta no únicament a la primera consulta, que ha de ser la del 9 de novembre, sinó a futures consultes que hi hagi d'haver. El seu departament, doncs, repassem la feina. 6.000 urnes, 5 milions d'euros als pressupostos de 2014 per afrontar les despeses d'aquesta consulta. I han preparat ja el cens de població de Catalunya a través de l'IDESCAT, que serà, diguéssim, a manera del cens, per entendre's, el cens electoral d'aquesta consulta. I també estan completant un registre de catalans a l'estranger que s'han d'inscriure per poder votar en aquesta consulta. Com van aquestes inscripcions? Bé, de fet, ho tenim tot preparat perquè un cop tinguem el decret de convocatòria puguem desenvolupar tots aquests instruments, entre altres el registre de catalans a l'exterior. La mateixa llei de consulta ens diu que servirà per poder votar el dia 9 de novembre. Jo què aconsello? Doncs aconsello a totes aquelles persones que estiguin permanentment a l'exterior que entrin a gencat.cat, que vagin a la Direcció General d'Afers Exteriors, veuran que hi ha un registre de catalans a l'exterior, que premin aquella butlleta i a partir d'aquí veuran tots els passos que han de fer, la documentació que han de portar. És molt senzill i jo crec que és important que es pugui fer quan abans, perquè la mateixa llei de consultes, si en fem una lectura, ja marca que els cens de catalans a l'exterior s'han de tancar abans just de convocar-se qualsevol consulta. Per tant, jo si estigués a l'exterior el que faria ràpidament anar a la web gencat.cat, buscar el registre de participants de catalans a l'exterior i inscriure'm ràpidament. Perquè ara en porten moltes ja d'inscripcions o és més aviat modest el ritme? Ara en aquest moment hi ha un número que encara no és important, hi ha sol·licituds en marxa, però en definitiva el que necessitem és que la gent prengui consciència de que aquest registre de catalans a l'exterior, la mateixa llei de consultes, diu que alimentarà el registre de participants. Per tant, jo convido a tothom que estigui a l'exterior que s'apunti, que vagi a la web i que és un pas molt ràpid i per tant li permetrà també el dia de demà poder participar en la consulta. Vicepresidenta, en l'última reunió a la Moncloa entre els presidents Rajoy i Mas, a part de rebre el cop de porta al president a la qüestió de la consulta, hi havia un document de 23 punts sobre la taula que alguns veuen com la via d'escapatòria de la consulta o com una espècie de tercera via. Ara no entrarem en el debat de què acabarà sent o no tot això, però el que sí que és veritat és que tant vostè com la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría, són les encarregades de desenvolupar i de tirar endavant aquest document. Un document amb plantejaments molt ambiciosos. No el repassarem tot, però sí, per exemple, algunes qüestions, com per exemple la petició de flexibilització del dèficit català del 0,7 a l'1,7, em sembla, i un nou sistema de finançament. Però, esclar, la realitat no acompanya, perquè el mateix president Rajoy ha dit fa 4 dies a Palma, en l'audiència que va tenir amb el rei, que això és molt complicat i és un embolic ara. I el mateix ministre Cristóbal Montoro va dir que ni el 2015 tindríem nou sistema de finançament. Per tant, vol dir que pot ser una bona alternativa aquest document de 23 punts, tal com van les coses, de moment? Jo crec que
els partits polítics, però especialment els governs, el que han de fer és tendir ponts. I en aquest sentit, més enllà de la consulta, el president Mas va anar a la Moncloa amb una sèrie de propostes, amb 23 punts concrets, amb 23 propostes, per tal d'acordar-les amb el president Rajoy. Sí que varen parlar de la consulta, però a més varen parlar de temes d'economia, de la possibilitat i la necessitat de flexibilitzar el dèficit. Va posar de manifest, com ho sabem tots, que Catalunya ha fet tots i més dels esforços que podia fer i per tant que en aquest sentit no podem fer més esforços. Ell mateix posava de manifest com una economia productiva, una economia que ajuda a la recuperació econòmica i a la creació de llocs de treball de tot l'Estat, doncs és una economia que després no es pot permetre poder pagar la paga extra en els seus funcionaris i que aquesta situació no es podia mantenir. Per tant, aquesta va ser una de les propostes. Varen parlar de temes també d'infraestructures necessaris i imprescindibles per a la competitivitat del nostre país i varen parlar de diferents temes. L'actitud del president Rajoy la coneixem. L'actitud del president Rajoy durant aquest temps ha estat de no donar respostes i sovint de dir que no se li presentaven propostes concretes. Escolti, les propostes són concretes, són 23 punts a desenvolupar i en els quals amb la mateixa vicepresidenta vàrem parlar que al setembre ens veuríem per anar avançant amb tots aquells que per nosaltres són imprescindibles, que són els 23, i intentar buscar el màxim d'acord. La meva voluntat i la meva feina ha d'anar en la línia de tendir ponts que no de trencar-los, sense renunciar a res, perquè el diàleg no significa renúncia, sinó significa búsqueda de l'acord i defensar tots aquests 23 punts que són imprescindibles pel nostre país i que el president Mas va deixar sobre la taula. Tot i que les perspectives ara, sobretot per la qüestió central, aquesta que li comentava, del finançament i de flexibilització del dèficit, no són molt optimistes, el govern, el millor que li podria passar és que en la reunió aquesta que tindrà vostè amb la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría hi hagués alguna cosa concreta, algun acord concret per intentar vendre als ciutadans de Catalunya que per la via del diàleg i per la via de les coses concretes s'avança. El millor que li podria passar al govern en vista d'aquesta convulsió que estem vivint és això? No, és que el govern, el millor que li podria passar al govern i al país, perquè el govern ha d'anar avançant. Escolti, el govern ha d'anar avançant nacionalment, amb una consulta, però el govern també ha d'anar avançant en aspectes concrets, en aspectes importants a nivell econòmic, però també a nivell social, en molts aspectes, a nivell de les infraestructures. Per tant, escolti, clar que cercaré l'acord, clar que intentaré defensar, tots aquells punts que el president Mas va posar sobre la taula, jo i la resta de companys del govern, però clar que és important que avancem. Perquè si finalment no es pogués fer la consulta i això generés... Però una cosa no treu l'altra, estem parlant de temes paral·lels. La consulta és un compromís del govern amb el poble català i la consulta es farà. Per tant, escolti, una cosa la consulta. El fet que anem negociant diferents aspectes és treballar en paral·lel, no és una cosa a canvi de l'altra. El govern no renuncia a fer la consulta, perquè és un compromís del govern amb el poble i perquè hi ha una majoria social i un consens polític al darrere. Per tant, el govern no renuncia a fer la consulta, però el govern ha d'avançar amb altres temes. El mateix president Mas, l'altre dia, en la compareixença que va fer de més de 2 hores, explicava tots els aspectes en els quals havíem evolucionat econòmicament, de quina manera s'havia treballat aquests mesos i aquests 23 punts que hi ha sobre la taula. Escolti, una cosa és la consulta, no renunciem a la consulta, però sí que és veritat que hem d'avançar al màxim possible en cercar acords en temes d'infraestructures, en temes econòmics, en temes socials, sanitaris, etc., en temes de defensar les nostres competències, en temes de la llengua, la llei verd, vull dir, hi ha molts aspectes que també per nosaltres són irrenunciables. Deixi'm fer-li alguna pregunta també sobre el seu partit, Unió Democràtica, i sobre el seu president, Josep Antoni Duran Lleida, que aquest estiu ha fet ja visible que impulsa aquest moviment de centre, que fins i tot té aspiracions i no renuncia a incidir electoralment en les municipals. Això, aquesta recerca del centre, vol dir que Convergència i Unió Democràtica l'han perdut, el centre, perquè si no l'haguessin perdut potser no caldria anar-lo a buscar, no?
La centralitat s'ha mogut perquè tot s'ha mogut. La veritat és que estem en un món en què tot és canviant i tot és molt dinàmic i els partits s'han d'adaptar i han de ser també dinàmics en aquest sentit, i Unió Democràtica el que vol és contribuir a enfortir cada cop més Convergència i Unió i, per tant, ampliar les bases. Tot es mou, i els partits també en aquest sentit ens hem de moure sense perdre de vista quins són els anclatges, quins són els nostres posicionaments, quina és la nostra ideologia, però hem de ser capaços d'ampliar al màxim i de cercar aquest espai de centre, que significa moderació fiscal, que significa decidir lliurement, pacíficament, legalment el nostre futur col·lectiu, que significa recolzament a les famílies, que significa poder escollir l'escola que vols pels teus fills, defensar la teva llengua. Tot això també és centralitat. I què li sembla que Convergència Democràtica estigui en alguns sectors tan nerviosos davant de la possibilitat que Unió acabi votant o acabi recomanant un vot diferent al sí que ells mantenen per la consulta del 9-N? No em consta que estiguin nerviosos. El senyor Rull va dir que seria molt difícil de gestionar. El senyor Rull sap perfectament que una cosa és Convergència i una altra és Unió. El senyor Rull, com no podria ser d'altra manera, defensa i respecta perfectament la sobirania d'Unió Democràtica. Vostè sap que tenim un Consell Nacional el mes de setembre i en aquest Consell Nacional hi haurà la posició col·lectiva del partit i jo expressaré allà mateixa també la meva posició, però ho farem d'una manera sobirana i ho farem en consonància amb el que ha defensat durant 80 anys a Unió Democràtica. I li dic que la meva posició la defensaré col·lectivament. La dirà allà? La defensaré en el si del Consell Nacional, en els òrgans del partit, com no podia ser d'altra manera. Però jo li repeteixo, la decisió que prendrà Unió Democràtica és una decisió congruent i d'acord amb aquests 80 anys de defensa del nostre país. No ens pot fer un avanç per què s'inclina la vicepresidenta? La vicepresidenta, escolti, farà el debat en el si del... Pel que s'inclina la vicepresidenta, i el que més li preocupa a la vicepresidenta en aquest moment és que vostè, jo i tothom, el que pensi d'una manera i d'una altra, pugui votar. Li faig l'última. Creu que l'expresident Jordi Pujol hauria d'aclarir com més aviat millor que compareixerà al Parlament a donar explicacions? Jo crec que és important donar la cara. Per tant, aquesta és una potestat que té el president Pujol, perquè el que ha de fer ell és resoldre judicialment, i espero que quan abans millor, la situació que està vivint, i així ell mateix s'ha posat a disposició de les instàncies judicials. Jo crec que és important donar la cara, i en política és molt important. I en aquest sentit, escolti, ell sabrà el que ha de fer, però jo crec que seria important que ell pogués donar la cara, explicar-se en el Parlament de Catalunya i que tothom poguéssim resituar les coses, i per tant poguéssim mirar la història després amb aquells aspectes clars i positius i amb aquells altres més oscurs, però jo crec que és important en política i després d'una trajectòria com la seva poder donar la cara. Joana Ortega, vicepresidenta del Govern, ha estat un plaer, moltes gràcies. Igualment, moltes gràcies a vostè. I a vostès, que tinguin un bon cap de setmana i ens retrobem el dilluns amb més convidats, aquí a l'entrevista de l'estiu.